La fàbrica serà escenari aquest diumenge de l'acte inaugural de la presentació en societat del Motor Clàssic Club Santa Eulàlia, el club de vehicles clàssics creat recentment, un dels dos que hi ha actualment al poble. L'entitat organitza la seva primera trobada de motos antigues, que es coneixerà com a Motoclàssic. La jornada tindrà un protagonisme especial perquè es dedicarà a una marca vallesana, desconeguda per alguns. Es tracta de la desapareguda Duxon. Als seus inicis feien bicicletes, igual que Rabassa d'Eri feia bicicleta. I després també feia accessoris per a les motos, feia palafangs, per moltes marques, Montesa, Voltaco, Guzzi, Sangla i xassis de moto. I aleshores, doncs a partir d'aquí, doncs ja només faltava posar-li un motor. I aquí, igual que Rabassa d'Eri li va posar un motor als xassis, doncs Duxon doncs fa el mateix. Va posar ja un motor i que va donar molt més resultats que no pas d'Eri. El que passa que era una empresa molt familiar, fabricava molt poquetes motos, unes 10-15 al dia, i aleshores doncs, clar, no va tindre el ressò que va tindre doncs, Derbi, que sí que era, fabricava moltes més. El programa de la trobada arrencarà amb una concentració de màquines a la fàbrica pels vols de les 9 del matí i seguirà amb una ponència sobre la història de Duxon prop de l'exposició museu que hi haurà. A les 12 es farà una sortida pels carrers de Santa Eulàlia. El primer motoclàssic del Motor Clàssic Club Santa Eulàlia finalitzarà amb una entrega de premis. Durant tot el dia també hi haurà paradetes i, com a atracció, un toro mecànic.